l'àmbit, disculpin potser la llargària, de l'informe del comitè de govern d'avui ha estat el tema de les ventades. Un tema en el qual sincerament els he de traslladar la sensació desoladora del món municipal del nostre país, afectats per aquestes ventades. Els alcaldes d'aquest país es van sentir més sols que la una en l'episodi del cap de setmana passat. I denunciem des d'Unió Democràtica la falta de suport i la falta d'assistència als ajuntaments. Demanem també com a Unió Democràtica que hi hagi per part del Govern de la Generalitat una avaluació transversal de tots els departaments i organismes públics del nostre país en relació a la prevenció i en relació a l'actuació que s'han fet en l'episodi d'aquestes ventades. El mínim que es mereix aquest país, la resposta mínima que es mereix el país per part del govern és que almenys es puguin buscar què és el que ha passat i es puguin buscar els responsables. I en aquest sentit permetin fer una reflexió. El president de la Generalitat, molt honorable José Montilla, està prioritzant la continuïtat en l'actual govern per sobre del bon govern. El president Montilla no desautoritza cap dels seus consellers per garantir la continuïtat del govern de la Generalitat. Té por a la retirada de suport parlamentari i polític dels partits que donen suport al govern, que evidentment no són el PSC, i és per aquest motiu que la seva preferència i la seva prevalència és la continuïtat del govern per sobre d'interessar-se pels temes preocupants del país. Els hi traslado, insisteixo, la desolació de molts alcaldes que encara avui no han tingut cap trucada de cap càrrec de la Generalitat de Catalunya per veure, per analitzar, per escoltar quines són les conseqüències de la ventada del passat cap de setmana. I en alguns casos, quan hi ha anat algun representant de la Generalitat, s'ha limitat a fer fotografies, a dir que això no és competència d'aquell departament i que se'n vagi a un altre departament a veure si té subvenció per arreglar allò que se va malmetre en les ventades. Per tant, preocupació, decepció i sobretot desolació del món municipal català, que em consta que a manca de resposta i d'iniciativa del govern de la Generalitat, el món català ha fet i tindrà iniciatives properes per poder tirar endavant aspectes vinculats amb les desgràcies i els desastres de les ventades, a manca, insisteixo, del que ha estat l'actuació del govern de la Generalitat. Hem tingut coneixement avui, no sé si vostès ho saben, que alcaldes de la comarca del Vallès Occidental s'estan posant d'acord per intentar generar uns plans d'ocupació per netejar boscos afectats per les ventades. Una iniciativa del món local molt lloable, que evidentment caldrà veure si té el suport de la Generalitat o no, o aquest govern de la Generalitat seguirà estant absent d'aquests problemes del país, d'aquestes problemàtiques que té el país, perquè el seu objectiu no és vetllar pel país, no és donar suport al país, no és donar suport als alcaldes, no és preocupar-se per això, sinó que la seva preocupació principal és mantenir-se en el govern de la Generalitat, passi el que passi. Massa vegades estem justificant aquests episodis excepcionals per copsar, per valorar, per veure, per tenir coneixement de la ineficàcia del govern de la Generalitat i de la greu irresponsabilitat en la que està portant el país en un tema i en uns temes tan preocupants com són la crisi econòmica i com són aquest de les ventades. Per tant, aquesta és la consideració que els volia traslladar també, objecte de la reflexió del comitè de govern i també del que ha estat el debat posterior en el seu debat. A partir d'aquí també els dono compte de la designació, com també del president del Consell Nacional, del Ramon Espadaler, del cap de llista de la persona que ocuparà la primera responsabilitat d'Unió Democràtica en les properes eleccions al Parlament Europeu. Els he de dir al respecte que aquest dematí, a les 9 del matí, hem tingut una sessió del comitè de govern extraordinària perquè els estatuts del nostre partit diuen que el comitè de govern farà una proposta raonada al Consell Nacional sobre la persona que ha d'ostentar aquesta responsabilitat, havent escoltat també les diferents intercomarcals del partit. En converses d'aquesta setmana passada amb totes les intercomarcals i en el debat avui de la reunió extraordinària del comitè de govern s'ha fet la proposta de la persona d'en Salvador Sedó com a primer candidat d'Unió Democràtica a les properes eleccions al Parlament Europeu. Després també en el Consell Nacional s'ha donat compte d'aquesta proposta i també s'ha demanat una altra cosa, atès que el que s'ha fet avui és designar la primera persona d'Unió Democràtica, també hem demanat que se delegui en el comitè de govern la possibilitat que a partir d'ara es complementi i es busqui en aquelles persones que facin una doble funció,
primer de representació territorial i segon per complir la llei de la paritat home-dona per poder acabar d'omplir tots els llocs que li correspondrien a la Unió Democràtica en la llista de les eleccions europees. I és en aquest sentit que la votació que s'ha fet ara mentre estàvem fent aquesta roda de premsa per ocupar aquest primer lloc en les llistes del Parlament Europeu, voldria insistir en la transparència i en el procés democràtic que hem seguit en aquest sentit. Ha estat lliurement obert un plaç de presentació de candidatures, ha estat una consulta oberta també a les intercomarcals i ha estat una votació tancada, anònima, en les urnes en el Consell Nacional i per tant voldria destacar aquest procés democràtic i aquesta transparència feta en aquestes eleccions. Vots a favor un 77,27%, vots en contra un 14,64% i vots en blanc un 8,9%, en el qual entenc que el Consell Nacional d'avui ha aprovat designar com a cap de cartell d'Unió Democràtica a les llistes al Parlament Europeu la persona d'en Salvador Sedó. Salvador Sedó és un militant d'Unió Democràtica des de l'any 1985, és un enginyer tècnic industrial, ha estat membre de diferents organitzacions, ell és de Reus, ell ha estat responsable de Relacions Internacionals de la Unió Democràtica des de 1997, ha estat membre del Comitè de Govern de la Unió Democràtica des de l'any 2000 i després és també president d'una fundació internacional. També ha estat en la seva responsabilitat com a càrrecs de la Unió de Joves, de la seva joventut, com a president de la Unió de Joves i com a secretari general també d'aquesta organització juvenil de la Unió Democràtica. Vull dir també la vocació i el treball europeista i internacional de Salvador Sedó. És una persona que té una gran trajectòria en l'àmbit internacional, és la persona que ha representat sempre la Unió Democràtica en els foros internacionals i europeus i en aquest sentit també permetin que també abunda en aquesta reconeguda aportació d'Unió Democràtica al debat europeu. A part d'en Salvador Sedó, vostès saben també que en Josep Antoni Duran Lleida és un europeista convençut de cap a peus i és una persona que ha apostat i que ha entregat molta de la seva aportació política també a aquesta construcció europea. I en un moment com aquest, en què la Unió Democràtica ha començat aquest procés per definir les persones que han de representar el nostre partit al Parlament Europeu, doncs crec que és també legítim que nosaltres fem aquesta reivindicació. Aquest esperit europeista de la Unió Democràtica ha estat avalat per la trajectòria de les persones diferents que han estat ocupant càrrecs tant al Parlament Europeu com en diferents institucions europees i també en aquest sentit en vull expressar constància. Finalment, una anècdota, però en qualsevol cas també no vull deixar de dir-la, Unió Democràtica és l'únic partit que en el seu logo té incorporat el referent europeu en les 12 estrelles. Per tant, també és un aval de trajectòria, de persones, de continguts, de discursos, però també d'esforços per poder afrontar unes eleccions amb una coherència que ens ha de permetre obtenir els millors resultats, però no per això, sinó per donar major garantia als ciutadans que a Europa també es pot fer molta feina, es poden defensar moltes coses, entre elles aquelles que especialment preocupen o poden afectar Catalunya.